Hola a tothom, com esteu? Esperem que estigueu molt i molt bé. Mireu, la setmana passada us vam enviar el memorama de banderes. Doncs aquesta setmana us en volem enviar un altre, que és, jo diria, pel meu gust, que encara més divertit. Es diu Cartes àgils i per tant és un joc d'agilitat i rapidesa. Mireu, es reparteixen les cartes en tants paquetets com persones hi hagi. Per tant, aquí hi ha 1, 2, 3 i 4 persones. Es reparteixen les cartes cap per avall i al centre sempre hi ha una carta cap per amunt. D'acord? Quin és l'objectiu del joc? Quedar-se sense cartes. Com ens quedem sense cartes? Quan dius ja, tots els participants han de girar la carta. 1, 2, 3, ja. Doncs aquí tothom giraria les seves cartes a la vegada. Jo no puc perquè només tinc 2 mans. I aquí hi ha 4 blocs de cartes. Com ens podem deslliurar d'una carta? Ens deslliurarem si som els primers i les primeres en veure que una de les banderes del mig coincideix amb una de les nostres 4 banderes. Veieu que no sou iguals, però sí que n'hi ha una que és la mateixa, que és la de Noruega. Doncs jo, si em vull deslliurar de la carta, he de ser àgil i ràpida i dir Noruega! I deixar la carta al mig. Llavors, es comprova si la carta de Noruega la tinc jo i era la que hi havia al mig. Si és així, jo deixo la carta al mig i les altres persones amaguen la carta a sota. Per tant, jo m'he quedat amb una carta menys i els altres companys i companyes es queden amb les mateixes cartes que tenien al principi. Es tornaria a dir ja. I es tornaria a repetir el mateix protocol. D'acord? Què passa si 2 persones tenen la carta... A veure, anem a mirar. Mireu, per exemple, aquí veieu que hi ha la bandera d'Alemanya. Aquesta persona també té Alemanya. I aquesta persona... Ah, no, aquí té Bèlgica. Bèlgica i Bèlgica. Bueno, imagineu-vos que aquestes 2 persones tenen la bandera d'Alemanya. Aquesta que hi ha la ratlla al mig vermella és Alemanya, la que hi ha la ratlla groga al mig és Bèlgica. Però imagineu-vos per un segon que és la mateixa bandera. Si les 2 persones diuen a la vegada Alemanya, les 2 persones deixarien la carta al mig i les altres persones es guardarien la seva carta un altre cop. Però què passa si quan tenim totes les cartes girades i algú confon, per exemple, la bandera de Bèlgica per la bandera d'Alemanya? Es pensa que aquesta bandera d'aquí és Alemanya i que aquesta també és Alemanya i diu Alemanya! Com que aquesta d'aquí al centre, que són les cartes que manen, la d'aquí al centre és Bèlgica, doncs aquesta persona que ha dit Alemanya, pensant-se que aquesta és Alemanya, però que aquesta també és Alemanya i és Bèlgica, s'enduria totes les cartes del centre. Sí? Així doncs, la persona que s'ha endut totes les cartes és la que començarà posant una carta panxa amunt i després es dirà ja i tothom girarà les seves cartes. Esperem que pugueu jugar aquest joc, la veritat és que és molt divertit. Ens sap molt greu que no el puguem jugar a l'escola perquè estem convençudes que us hauria agradat moltíssim. Llavors, si a casa teniu impressora, el podeu imprimir. Si no teniu impressora, podeu anar a una copisteria i imprimir-lo si no és molt car i si no, no passa res, d'acord? No passa res. Recordar-vos que també us vam enviar a les banderes d'Europa, sí, algunes, recordem que no són totes, sinó algunes, i que també us pot servir d'ajuda quan jugueu al joc. No passa res si teniu això sobre la taula per dir, ostres, quines banderes tinc jo i mirar-ho. L'objectiu del joc és que us ho passeu bé, que prengueu les banderes i que rieu una bona estona. I això és tot per avui, pel joc que us presentem aquesta setmana. Recordeu que són les cartes àgils, que la setmana passada us vam passar el memorama de banderes. I res, ens veiem d'aquí molt poquet. Un petó nas, cuideu-vos molt.